Bé, molt bé. Pues el plenari que s'ha celebrat avui, extraordinari d'avui mes de desembre, primer dia del mes. Els temes que s'han portat a aprovació, entre d'altres els més destacats, tenien a veure amb un manifest de rebuig sobre els fets passats al campament Saharaui de l'Aiun, el passat mes de novembre, principis de mes. I també es portava a aprovació el manifest del Dia Internacional per a l'eliminació vers la violència vers les dones del 25 de novembre, a la qual el nostre grup ha volgut fer una reflexió més enllà de lo que és apoyar i donar suport al manifest en si, sinó intentar conscienciar la gent del municipi i de la societat en general que per aquests manifestos tinguen se veien resultats i que cada vegada hi hagi menys violència. No només se tracta de penjar-te el llacet el dia que toca i llegir el manifest i aprovar-ho, sinó que és convenient que en els actes del nostre dia a dia, en qualsevol dels actes de la nostra vida diària i on desenvolupem a la feina, a la família, amb els companys i els amics, tinguem una verdadera consciència sobre la importància i la rellevància que tenen certes actituds vers el maltractament. El maltractament és un tema molt seriós que no es pot deixar de tractar i ja està bé, com diem, que es fessin estos dies de Dia Internacional, en este cas per l'eliminació de la violència de gènere vers les dones, però que no només n'hi ha prou en això. Cada dia m'ho hem de recordar que hi ha maltractaments, cada dia que en siguéssim conscients de l'existència d'algun cal que el denunciem, cal que posem en coneixement de les autoritats pertinents, cal que féssim tots els actes necessaris per pal·liar aquella situació. Però no només això, tampoc. Que se tracta de que nosaltres a casa, les nostres famílies, amb els nostres amics i en tots els aspectes de la nostra vida, tinguéssim una actitud contrària als maltractaments, fent una educació per la pau i de la igualtat de gènere, valorant el paper de la dona al mateix nivell que el paper d'un home. I només d'aquesta manera arribarà el dia que celebrarem un dia internacional i podrem dir que no es commemora ni es condemna res, sinó que se celebra que durant aquell any no hi haurà hagut cap dona víctima de maltractaments. Esperem que algun dia arribi també a aprofitar, tot i que avui al plenari no hi havia cap punt en referència. Avui és el Dia Mundial de la Sida. També cal recordar la importància d'aquesta malaltia, sobretot en països subdesenvolupats, però no cal oblidar que a casa nostra, aquí, a la societat desenvolupada on vivim, també hi ha casos i per tant, cal que sapiguem els efectes de la malaltia, les formes de transmissió i les formes per evitar, previndre un possible contagi. Per tot això, tots aquells que tingueu fills, adolescents, és important tractar el tema i no per no tractar-lo o evitar-lo, vos pensem que això mai mos pot passar. Respecte als punts de l'ordre del dia, a part d'estos que hem comentat, se donava també aprovació al reglament del centre obert. El centre obert és un centre que al contrari de també del que mos poguéssim pensar, no és un lloc, no és una guarderia per als xiquets, no és un lloc per a que els xiquets vagin a fer els deures, sinó és un espai educatiu que se treballa en l'educació integral de l'infant i adolescent que hi existeix. Per tant, seguint totes les normatives i tots els controls que segueixen aquest tipus de centres, s'ha aprovat avui un reglament, un marc normatiu que regula totes les activitats que es desenvolupen dins el centre. Per tant, hem votat favorablement en aquest punt, com no podia ser d'altra manera. Un altre dels punts importants que hi havia avui a l'ordre del dia té a veure amb les bases del Pla Habitatge Jove. Com ha fet referència el regidor de l'àrea, Siscoller, aquestes bases se van aprovar en un primer moment durant la legislatura anterior, perquè s'havia observat que al casc antic hi havia moltes cases degradades, valia la pena fer alguna mesura perquè això no fos així i hi hagués gent que les comprés. Però no només hi hagués gent, sinó que aquesta gent que volíem afavorir en aquell moment eren els joves. Posteriorment, l'any 2005, se va fer una primera modificació per tal de que s'hi poguessin acollir més gent i a data d'avui s'han introduït unes quantes modificacions en quant que també no només se té en compte la rehabilitació, sinó també l'obra nova, no només l'adquisició, sinó la compra-venta,
se també se té en compte la compraventa, l'herència o donació i l'obra nova, no només la rehabilitació, com ja he dit. D'aquesta manera, l'experiència així ho ha demostrat, que les sol·licituds moltes se quedaven denegades o no podien acollir-se en aquell moment perquè no es tractava només d'una simple rehabilitació, sinó que ja era una obra més gran. Per tant, se preveu que en aquestes modificacions pugui entrar més gent i es pugui acollir més gent en aquesta línia d'ajuts. Única i exclusivament dir que els imports dels ajuts, en el moment que es van treure les bases, quan estàvem al govern, eren 9.000 euros màxim d'ajut, independentment de la despesa que es produís per la casa, un màxim de 9.000 euros, més la bonificació del 80% de la taxa de l'ICIO. En aquest cas no és així, la modificació preveu 9.000 euros màxim d'ajut, però inclosos la bonificació de l'ICIO. Per tant, es disminueix una mica l'ajut, en lo que el nostre grup en aquest aspecte potser no hi estaríem tan d'acord, però hem votat favorablement tenint en compte que previsiblement s'hi podrà acollir molta més gent. Dic previsiblement perquè després és en el dia a dia quan te trobes les traves, quan en realitat tens al davant la sol·licitud. Per part nostra, això és el més destacable del plenari d'avui i gràcies per tot.